Col·lectiu de Teatre Emma de Mataró, Associació Cultural Murciana Virgen de les Maravillas, Associació Cultural Valors, Associació Artística Els Dimarts del Llimoner, Associació de Veïns Rocafonda, l'Esperança, Ciutat Jardí i la Penya l'Esplanada van entrar un escrit al registre en la qual es sol·licita que s'atorgui el títol de fill adoptiu al senyor Rafael Juncadella per diferents mèrits en la defensa i promoció de les persones més necessitades de la ciutat i en reconeixement també de l'impuls i la col·laboració de diversos projectes socials destinats a millorar la qualitat de vida dels desafavorits. Per decret d'alcaldia 5812/2018 de 25 de juny, tal com indica l'article 23.3 del Reglament d'Honors i Distincions, s'inicia l'expedient administratiu corresponent i es nomena com a instructor del mateix el tercer tinent alcalde, senyor Miquel Àngel Badell. Acabada la tramitació administrativa de l'expedient i vist l'escrit del senyor Víctor Ribos, com a tercer tinent alcalde i instructor de l'expedient 2/18, proposo al ple l'adopció dels següents acords. Primer, atorgar el títol de fill adoptiu de la ciutat al senyor Rafael Juncadella, d'acord amb les circumstàncies i fets que s'han acreditat. Segon, notificar aquest acord als interessats. Els vots van ser 24 favorables per unanimitat, per la qual cosa va quedar aprovada en el ple del 13 de desembre del 2018. Gràcies. David Botepat. Il·lustríssim senyor David Botepat, alcalde de la ciutat de Mataró. Senyores i senyors regidors de l'Ajuntament de Mataró, senyora Rosa Juncadella i familiars de Rafa, senyors representants de les entitats que van sol·licitar el títol de fill adoptiu de la ciutat de Mataró per en Rafa Juncadella, reverend Josep Mascador, representant de la comunitat salesiana, representant dels antics alumnes del Col·legi Salesià de Mataró, amics i companys de Nou Barris i Boris Vega, companys del Centre Juvenil de Mataró, senyores i senyors, bona tarda i benvinguts a aquest saló de plens de l'Ajuntament, seu i símbol de la voluntat dels ciutadans de Mataró. Gràcies per la vostra presència en aquest acte tan emotiu i tan significatiu per a tots nosaltres. Abans de continuar, vull agrair a tot el consistori l'atorgament de títol de fill adoptiu de Mataró a Rafa Juncadella, no tant per haver-ho aprovat com per la manera que ho vau fer. Per unanimitat. Avui es fa oficial la inscripció en el llistat d'empadronaments d'en Rafa Juncadella com a fill adoptiu d'aquesta ciutat. Dir Rafa és com dir un bon mataroní, un lluitador amable, inassequible al desànim, amb dedicació absoluta a la causa de la gent necessitada, però disposada a viure dignament. Un home humil amb una visió avançada de la solidaritat que va més enllà de la caritat. Un cervell, un somriure i uns braços arremangats per a fer el que fos. Era la seva manera d'estimar. El 7 de febrer passat va ser penós. No podia dormir. No deixava de pensar en les hores i hores que havien estat junt amb en Rafa. Converses interminables, projectes, lluites sovint estèrils, però també moltes fructíferes. Quan les dificultats es feien gegantines, jo em deprimia. Però ell pronunciava la frase justa: fillet, endavant, no hi val rendir-se. Llavors deia la seva frase:
héroe es el que vence y también el que fracasa, pero jamás el que abandona la lucha. Rafa, aquesta nit hi somiat. Estàvem asseguts al teu llaç a la casa comunal de Boris Vega. Estàvem amb l'Albert, allà a Nicaragua. Allà em deies que a les nits rebies la visita d'alguns ratolins simpàtics. Era l'hora del teu cafè amb llet abans d'anar a voltar pels carrers. Allà en diuen antenes. A fer voler la teva frase del dia i tot el que significava. I jo dic, en Rafa mai va abandonar la lluita, mai. Hi ha persones lluitadores que són caritatives, altres magnànimes i altres que són, a més, indispensables, com en Rafa. Ens vam conèixer a l'any 69, ara fa uns quants anys, a Planoles. Recordo que al voltant d'un foc ens proposàvem posar en marxa un centre juvenil al nostre barri de Cerdanyola. Quant de temps ha passat i com s'implicaven. Que para intentar dar de comer a un hambriento se tenía que pasar hambre, que había que remangarse y mojarse en el fango de las personas a las que intentábamos ayudar, que los actos siempre hablan más que las palabras, que la mejor forma de enseñar es predicar con el ejemplo. Así lo decía y así lo hacía. La felicidad no es una estación a la que se llega, sino una manera de viajar. Aquello era un todo alegre y práctico que nos hacía estar siempre en acción, desde los bailes en el centro hasta llevar alimentos a las familias necesitadas del barrio. Ahora siento que mucho de aquello se difumina en mi memoria. No lo recuerdo bien, no lo recuerdo todo. Hace ya tanto tiempo. William Ernest Henry, en el seu poema Invictus, que va fer famós Nelson Mandela, els darrers versos diuen, i això val per en Rafa: soy el amo de mi destino, soy el capitán de mi alma. I en memòria d'en Rafa em plau recordar uns versos de l'Antoni Machado que li són molt edins. Dices que nada se crea, no te importe. Con el barro de la tierra haz una copa para que beba tu hermano. I acabo aquestes oracions emotives i potser desmanegades amb el comiat que ens va deixar el Rafa tan planer com ell mateix. No llores por mí, mejor reír. No penséis en mí, mejor llorar. Perdón, soñar. Y no os preocupéis por mí. He sido tan feliz que jamás os podré olvidar. És tot. Gràcies i fins a sempre. Bona tarda. Rafa, avui hauria estat un dia molt feliç per tu, conviscut enmig de persones molt estimades durant tota la teva joventut. Ja t'havien avançat que t'atorgaven el títol de fill adoptiu de la ciutat de Mataró i ho vas agrair i et va fer molta il·lusió. Desitjaves millorar-te per celebrar-ho i tots ho esperaven.
però inesperadament el destí et va conduir a l'eternitat de Déu. Tenies molts amics a Mataró, que sempre han reconegut la teva tasca en el Col·legi Salesià. L'any 1973 vas muntar la comunitat d'Atsis i un centre juvenil i vas lluitar perquè el col·legi fos mixta. Et movies entre joves a partir de 18 anys per tractar de la problemàtica del barri obrer. Vas muntar l'operació 73 a l'estil, deies tu, dels traperos d'Emaús. Uns 150 joves de Mataró i uns 150 d'altres vinguts de diferents llocs recollien ampolles, paper, draps, i electrodomèstics per vendre'ls, amb la finalitat que les autoritats s'impliquessin més en els problemes de la ciutat. Amb el 500.000 de pessetes recollides, ens deies tu, vau muntar un centre social al local de l'Associació de Veïns de Cerdanyola, un barri perifèric de Mataró. També amb els joves que ho volien, celebràveu les festes de Setmana Santa. Com a anècdota viscuda, us voldria dir que varen venir el Ramon i jo, i la nostra germana Eulàlia i el Vicenç, un diumenge a la tarda. Li vam dir que vindríem a veure'l i a passar una estona amb ell. Va ser impossible. Estava a la sala plena de jovent, nois i noies en plena conferència. A l'acabar va fer una escapada i ja ens va deixar, perquè en una altra sala preparaven un ball modern d'aquell temps. Sabem que la congregació no ho entenia massa la teva moguda i a poc vas decidir marxar, ja que les teves aspiracions i la teva vida de creient es moria per uns nous horitzons de cara a la joventut. El teu caliu va seguir i vas deixar grans amics, entre ells el Joan Antoni Filla, el Genís Maiola i en un altre moment més endavant l'Albert i molts d'altres que no tenim la sort de conèixer-los personalment. D'aquestes arrels, al llarg del temps, van seguir les teves mogudes i ajudes a Estelí i Nicaragua per aportar ajudes i diners per afavorir tanta gent que dissortadament estaven mancats en les seves estructures i les necessitats més bàsiques. Sabem que molts mataronins, entre ells el vostre senyor alcalde, actual senyor David Boter, també hi va fer aportació en nom del vostre ajuntament. Bé, us volem agrair amb tot el cor la vostra gran estimació al meu germà Rafa, de part de tots els nostres familiars. I volem donar les gràcies al senyor alcalde i a tots els membres del consistori per el premi que li heu atorgat. Una gran abraçada per tots, Rosa. Demà, fill meu, tot serà diferent. Marxarà la por per la porta del fos. T'han de tancar per sempre les mans dels homes nous. Riurà el pagès sobre la terra seva, petita però seva, fluïda pels petons del seu treball. No seran prostitutes les filles de l'ús
tot serà diferent, sense cops ni presó, ni bala que fos ell.